I finalment volem reivindicar i llançar un missatge de solidaritat petit i modest des d'aquest faristol als treballadors que des de fa una setmana estan en vaga de fam a Badalona, treballadors de l'empresa Comroc 2006, SL, al barri de Coll i Pujol de Badalona, després d'estar 10 mesos sense cobrar, i volem solidaritzar-nos també perquè tot just els han anunciat des del propietari de l'empresa que tanca l'empresa i per tant es queden a més de sense cobrar durant 10 mesos sense feina, i per tant ànims en la lluita, en la vaga de fam, que cap lluita és en va i tota solidaritat és poca per les situacions que són individuals però també són sobretot col·lectives, avui a Badalona però cada dia en molts llocs d'aquest país, per lluitar contra les injustícies i contra l'atur i la pobresa creixent. Per tant, ànims i solidaritat als treballadors de Comroc.